La 34a gala dels Premis Ateneus ha reconegut en la categoria de foment a la participació l'espectacle Fiblades, de La Llançadora, la xarxa de dansa d'arrel de la Catalunya Central. La xarxa de dansa d'arrel de la Catalunya Central, formada per l'Esbart Sant Jordi de Gironella, l'Esbart Dansa Jove de Navàs i l'Esbart Vila de Sallent, va impulsar aquest treball que rememorava la vida a les colònies tèxtils de finals del segle XIX. L'acte d'entrega dels premis es va fer dimarts al vespre a la Fabra Ecoats, la fàbrica de creació de Barcelona, també un centre de treball industrial tèxtil, reconvertit en fàbrica de creació de l'Institut de Cultura de Barcelona. La Federació d'Ateneus també ha premiat amb el Premi a la Comunicació Associativa la Lliga de Capellades. El jurat ha valorat l'elaboració d'un pla de comunicació transversal, amb múltiples accions en les que cohabita la digitalització amb el tracte personalitzat. El primer premi de creativitat artística va ser per a Kamishibais al Conflent, Ponts de paper, paraules i tradicions catalanes del casal de Conflent a la Catalunya Nord. El Premi al Treball en Xarxa ha valorat els 10 anys del Triangle Inclusiu del Centre Cultural Sant Vicenç de Sarrià. L'associació al Casal Cultural d'Olesa ha rebut el Premi Jove Memorial Ricard Julià pel projecte Comissió Escola, una perspectiva de l'educació i el lleure a través de les arts. I, finalment, el Premi Honorífic d'enguany s'ha atorgat a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals.